El títol d'aquesta obra és el Futuros y retos jurídicos de la Unión Económica y Monetaria Europea. És una obra col·lectiva dirigida pel professor Javier Donaire de la Universitat Carles III i jo mateix. L'obra, què és el que pretén? L'obra pretén el següent. Durant les crisis econòmiques que han anat apareixent, diguem-ne, en l'àmbit de la Unió Europea, des del Brexit, la crisi de la deuta monetària o la pandèmia de la Covid-19, doncs ha provocat tot un seguit de mesures, l'adopció de tot un seguit de mesures per part de la Unió Europea que han incidit en el funcionament de les diverses societats dels estats membres. A vegades perjudicant i a vegades restringint els drets. D'una altra banda, degut a les conseqüències d'aquestes crisis, s'ha produït, si voleu, una europeïtzació de determinats instruments. S'ha creat un mecanisme únic de supervisió, s'ha creat un fons Next Generation, s'ha creat un mecanisme únic de resolució, etc. El llibre tracta d'això. Tracta d'analitzar quines han estat les conseqüències socials que hi ha hagut, socials i econòmiques que hi ha hagut a la Unió Europea i quines són, diguem-ne, els avançaments que en l'àmbit de la europeïtzació s'ha produït.